Els arbres no em deixen veure el bosc. Et sona aquesta sensació? Doncs el model de negoci ens ajuda a veure aquest bosc. Ens permet agafar una visió més global de l'empresa o del projecte emprenedor i així explorar, analitzar i desenvolupar millor les oportunitats. En aquest vídeo et vull explicar per què treballar en clau de model de negoci i que coneguis els beneficis que t'aportarà. I no t'ho perdis, perquè aquest vídeo és el primer d'una sèrie de 5 vídeos breus per acompanyar-te a dissenyar el teu model de negoci. Som-hi! Hola, què tal? Anem a veure. Coneixes aquestes dues empreses? Europcar, una empresa clàssica de lloguer de cotxes. Socialcar, una startup que facilita que els seus usuaris puguin llogar-se el cotxe entre ells. Quines diferències hi veus? Fes pausa i pensa-hi un moment. Hi ha un munt de diferències entre les dues empreses, sí o no? Més enllà de la marca i el logo. Mira, comencem per la propietat dels vehicles. Europcar n'és el propietari i, per tant, els ha de comprar, els ha d'aparcar a algun lloc, els ha de mantenir, els ha de netejar, etc. I té una flota de més de 100.000 vehicles. Socialcar, en canvi, no és propietari dels vehicles, sinó que ho són els seus usuaris. Mirem ara part de l'estratègia comercial. Europcar utilitza sobretot canals de venda físics, oficines en aeroports, grans ciutats, etc. Socialcar no té un canal de venda físic, és tot online. I podem analitzar també altres aspectes que les diferencien, com la inversió i el finançament, el posicionament, el grau d'innovació, els segments de clients, la cultura i els valors, etc. Però en essència, les dues empreses ofereixen el mateix producte o servei, llogar un cotxe. Així doncs, la diferència principal entre elles és el model de negoci. Per això, avui en dia, la tecnologia i els productes no tenen un valor específic. El seu valor el determina el model de negoci. I per què aquest canvi de paradigma, aquesta importància creixent del model de negoci? Doncs ja fa alguns anys que el context ens convida a moure fitxa. Mira, alguns exemples. Canvis tecnològics cada vegada més ràpids i més disruptius, i amb una acceleració creixent. El cicle de vida dels productes, cada vegada més curt, amb els reptes que això suposa per les empreses. La competència, cada vegada més àmplia, diversa i forta, per tant, més dificultat per destacar i diferenciar-se. El món online i el poder d'influència creixent dels usuaris respecte a les marques. La disrupció de molts sectors, amb noves empreses que en canvien les normes de joc. La sostenibilitat i la cura del medi ambient, cada vegada més important, pel consumidor i per les empreses. Els reptes socials creixents en temes de responsabilitat i d'impacte social. I, en general, un context cada vegada més VUCA, volàtil, incert, complex i ambigu. Aquest context, doncs, convida a moure fitxa, tant a les empreses com als projectes emprenedors. De situar el focus principalment al producte i a la seva qualitat, que és importantíssim, és vital ara situar també el focus al model de negoci. I què és el model de negoci? Doncs una representació de com una empresa es guanya la vida de manera sostinguda en el temps. I és una eina especialment útil quan es treballa a nivell visual, mostrant quins són els elements clau del model de negoci, quina funció tenen i com es relacionen. Una foto global, però anant a l'essència. El model de negoci, doncs, ens permet anar un pas més enllà del coneixement intuïtiu de l'empresa o del projecte emprenedor. I així, explorar, analitzar i desenvolupar millor aquestes oportunitats. Oportunitats de generar negoci i de generar impacte. Bé, abans d'explicar-te els beneficis concrets de treballar en clau de model de negoci, val la pena conèixer els 3 grans col·lectius a qui els és més útil. A veure si t'has identificat amb algun d'ells. En primer lloc, l'emprenedoria. Si estàs donant voltes a una idea de negoci o d'impacte, o si ja estàs arrencant el teu projecte emprenedor o la teva startup. En segon lloc, les organitzacions. Una gran empresa o una pime, una startup o una microempresa, una cooperativa o una empresa social. I finalment, el col·lectiu de catalitzadors, és a dir, consultoria o mentoria, personal tècnic de promoció econòmica, docència i formació, i fins i tot si ets inversor privat en startups o bé estàs vinculat a alguna acceleradora. Si et sents identificat en algun d'aquests 3 col·lectius, tinc bones notícies. Així que posem el zoom ara a alguns dels beneficis que t'aporta treballar en clau de model de negoci. Un moment, si aquest vídeo t'està sent útil fins ara, fot-li un like, seria fantàstic, així arribarà a moltes més persones. Gràcies. Així doncs, en primer lloc, hi ha uns beneficis que són comuns a qualsevol d'aquests 3 col·lectius que acabem de veure.
Primer, t'aporta una visió global i una millor perspectiva de l'empresa o projecte. Segon, et facilita la comprensió, comunicació i coordinació dins l'equip. I tercer, et fa més àgil i eficaç en l'anàlisi i la presa de decisions. Molt bé, i més enllà d'aquests beneficis comuns als tres col·lectius, treballar en clau de model de negoci també aporta uns beneficis específics per cada un d'aquests tres col·lectius. Veiem-los. Si pertanys al col·lectiu d'emprenedoria, primer, t'ajuda a ordenar la idea, a explorar i descobrir i anar connectant punts. Segon, et permet identificar millor les prioritats. I en tercer lloc, et permet desenvolupar amb més agilitat i eficàcia un projecte que sigui més resilient i més innovador. Quasi res. Per altra banda, si pertanys al col·lectiu d'organitzacions i empreses, treballar en clau de model de negoci t'aportarà el següent. Primer, et facilita la identificació de millores i la consolidació empresarial. Segon, t'aporta claredat en l'estratègia, tant en el disseny com en l'execució i seguiment. I finalment, habilita i potencia la teva empresa per a innovar en el model de negoci. Per acabar, si pertanys al col·lectiu de catalitzadors, quins beneficis t'aporta el model de negoci? Doncs mira, primer, et facilita la comunicació i el diàleg entre tu i l'equip del projecte. Segon, t'aporta eficàcia en el feedback i les orientacions que facis, alhora que també agilitza el seguiment dels projectes. I en tercer lloc, també potencia l'anàlisi i la valoració d'aquests projectes. Imagina't, doncs, quin impacte pot tenir en el teu context treballar en clau de model de negoci. Una cosa més, m'agradaria molt saber com ho veus. Digue-m'ho en els comentaris. Si ja treballes en clau de model de negoci, com ho fas i què t'aporta? I si encara no l'utilitzes, què en penses del que t'he explicat fins ara? Vinga, moltes gràcies per dir-li la teva. Seguim. I és que el model de negoci és universal, és a dir, aplica a qualsevol tipus d'organització. Per una banda, us aplica a empreses, a startups i projectes emprenedors. Això ja ho tenim força clar. Per altra banda, també us aplica a professionals freelance, a microempreses i als comerços. També teniu un model de negoci. Finalment, cal tenir present que el model de negoci us aplica també a les entitats socials, al sector públic i a les associacions. El motiu és que, tot i ser entitats que no prioritzeu el negoci, sí que necessiteu alguna via d'ingressos perquè la vostra missió i impacte es mantinguin el temps i s'amplifiqui. I és que tota organització té un model de negoci. La diferència està en que unes en són conscients i ho aprofiten i les altres només improvisen. I tu, doncs, què decideixes? Si vols passar a l'acció per explorar, analitzar i desenvolupar millor les oportunitats, aquí et deixo el vídeo per iniciar-te en l'Scope, una eina visual per ajudar a treballar models de negoci amb agilitat i eficàcia. Gràcies per la teva atenció, a reveure i salut!